Hola, molt bona tarda. Benvinguts i benvingudes en aquesta primera sessió inaugural del curs sobre el llegat de Ramon y Cajal que organitza l'Institut d'Humanitats de Barcelona juntament amb el Centre de Cultura Contemporània. Ara, abans de començar, us tenim preparada una sorpresa que esperem que us agradi. Tenim la sort de comptar avui amb l'Àngels Bassas, escriptora i actriu, que segurament molts de vosaltres ja l'heu vist per aquí i haureu pensat, què fa aquí l'Àngels? Doncs ara llegirà uns fragments que hem escollit de Santiago Ramon y Cajal, dels seus escrits, per entrar una mica en caró. Ai, perdó, sí, que m'embalo una mica. Llegirà uns textos de Santiago Ramon y Cajal i veurem un vídeo i a partir d'aquí començarem la sessió. Àngel, sisplau. Tendría yo como 8 o 9 años, cuando era ya en mi manía irresistible manchar papeles, trazar garambainas en los libros y embadurnar las tapias, puertas y fachadas recién revocadas del pueblo con toda clase de garabatos. Una pared lisa y blanca ejercía sobre mí irresistible fascinación. Mi padre decidió aficionarme a la anatomía harto tempranamente. Decidió inculcar a su hijo las nociones eminentemente intuitivas de la osteología humana. Pesado y árido te parecerá el estudio de los huesos, me decía, pero hallarás en él, por compensación, introducción luminosa al conocimiento de la medicina. En mis exploraciones sistemáticas por los dominios de la anatomía microscópica, llegó el turno del sistema nervioso. Esa obra maestra de la vida. Nadie podía contestar a esta sencilla interrogación. ¿Cómo se transmite la corriente nerviosa desde una fibra sensitiva a una motora? Conocer el cerebro, nos decíamos, equivale a averiguar el cauce material del pensamiento y la voluntad. Sorprender la historia íntima de la vida en su perpetuo duelo con las energías exteriores. Por desgracia, faltábanos el arma poderosa con que descuajar la selva impenetrable de la sustancia gris. De esa constelación de incógnitas, como la llamaba Letamendi, resolví al fin, contra el consejo de mi familia, trasladarme a la ciudad condal. Y acerté en mis presunciones, porque en Barcelona encontré no solo el sereno ambiente indispensable a mis trabajos, sino facilidades imposibles en Zaragoza para organizar un bien provisto laboratorio y publicar folletos ilustrados con litografías y grabados. Precisamente durante los primeros años pasados en la ciudad condal aparecieron las más importantes de mis comunicaciones científicas. ¿Por qué mi labor adquirió de repente vuelo y originalidad sorprendentes? Quiero ser franco con el lector. A mis éxitos de entonces contribuyeron, sin duda, algunos perfeccionamientos del método cromo-argéntico. Pero el resorte principal, la causa verdaderamente eficiente, consistió, quien lo dijera, en haber aplicado a la resolución del problema de la sustancia gris los dictados del más vulgar sentido común. Dos medios ocurren para indagar adecuadamente la forma real de los elementos de este bosque inextricable. El más natural y sencillo al parecer, pero en realidad el más difícil, consiste en explorar intrépidamente la selva adulta, limpiando el terreno de arbustos y plantas parásitas. Pero puesto que la selva adulta resulta impenetrable e indefinible, ¿por qué no recurrir al estudio del bosque joven como si dijéramos en estado de un vivero? Tal fue la sencillísima idea inspiradora de mis reiterados ensayos del método argéntico en los embriones de ave y de mamífero. Escogiendo bien la fase evolutiva, surge ante nuestros ojos, con admirable claridad y precisión,
el plan fundamental de la composición histológica de la sustancia gris. Al alborear mi carrera hube de confinarme por imperio del hábito y de la necesidad en la categoría de los trabajadores solitarios, pero me preocupé siempre, sobre todo después que el Estado puso en mis manos decoroso y bien provisto laboratorio, de fundar una escuela genuinamente española de histólogos y biólogos. Eran aquellos tiempos harto difíciles para los españoles aficionados a la investigación. Se debía luchar con el prejuicio universal de nuestra incultura y de nuestra radical indiferencia ante los grandes problemas biológicos. Se admitía que España produjera un artista genial, pero se refutaba, absurda, la hipótesis de que surgiera en ella un verdadero científico, hombre de ciencia. Incompleta fuera la actividad del científico si se contrajera exclusivamente a actuar sobre las cosas, opera también sobre las almas. Todo consiste en despertar el espíritu de curiosidad científica adormecido durante 4 siglos de servidumbre mental y en inocular con el ejemplo el fuego sagrado de la indagación personal. Vivimos en un país en que el talento científico se desconoce a sí mismo. Deber del maestro es revelarlo y orientarlo. Mi papel principal ha consistido en fomentar el entusiasmo. Fue siempre mi lema, confortar e ilustrar la voluntad con pleno respeto a las iniciativas individuales. Siempre procuré, y de ello me felicito, pesar lo menos posible sobre el cerebro de mis discípulos. ¿Cuándo comienza la vejez? No deben preocuparnos las arrugas del rostro, sino las del cerebro. Estas no las refleja el espejo, pero las perciben nuestros amigos, discípulos y lectores. Se es verdaderamente anciano psicológica y físicamente cuando se pierde la curiosidad intelectual. Para no caer en la inercia mental, especie de muerte anticipada, continúo laborando, aunque deba contraerme modestamente al perfeccionamiento de antiguas investigaciones. Tengo, además, el indeclinable deber de guiar a mis discípulos infundiéndoles inquebrantable confianza en sus propias fuerzas y fe robusta en el progreso indefinido. Cuando se conozcan minuciosamente las condiciones físico-químicas de la memoria, del sentimiento, del raciocinio, entonces el hombre será verdaderamente el rey de la creación, porque habrá alcanzado el triunfo más glorioso y trascendental de la vida, la conquista de su propio cerebro. Preocupémonos de la vida, que es energía, renovación y progreso. Y continuemos trabajando. Solo la acción tenaz en pro de la verdad justifica el vivir y consuela del dolor y de la injusticia. El fruto más preciado obtenido de los consabidos ensayos experimentales fue la profunda convicción de que la naturaleza viva, lejos de estar agotada y apurada, nos reserva a todos, grandes y chicos, extensiones inconmensurables de tierras ignotas, y que, aún en los dominios al parecer más trillados, quedan todavía incógnitas por despejar.
Moltes gràcies. De nou, com us deia abans, benvinguts en aquesta primera sessió inaugural del curs sobre el llegat de Santiago Ramón i Cajal. Com ja sabeu, que abans no us ho he dit, és una de les activitats paral·leles a l'exposició de cervells que teniu aquí mateix al CCCB, que no sé si encara heu visitat, que si no ho heu fet, us encoratjo que ho feu perquè és realment molt interessant i planteja alguna de les qüestions més actuals d'aquest òrgan que per mi almenys és el més fascinant del cos humà i el que segurament ens atorga la nostra essència com a éssers humans. Abans de començar a parlar de Santiago Ramón i Cajal, m'agradaria posar-vos una mica en context. Hem vist algunes imatges en aquest vídeo de tecnologies punteres, de microscopies que ens permeten veure l'espai que hi ha fins i tot entre les neurones. Perquè us feu una idea, aquest espai és milers i milers de vegades més fi, més prim que un cabell humà. Tenim tecnologies avui en dia que ens permeten veure les sinapsis, que són les connexions entre les neurones. Quan una neurona passa informació a una altra neurona. Ara tenim aquesta tecnologia que ens permet veure el que està passant al cervell humà. Però quan Santiago Ramón i Cajal fa un segle va començar a investigar l'estructura del sistema nerviós, el cervell, tot això evidentment no existia. Tenia instruments molt rudimentaris, com ara veurem. I es passava hores i hores en aquell microscopi, així, mirant amb unes tincions que ell mateix una mica va desenvolupar, i amb aquelles eines tan rudimentàries va ser capaç de veure la neurona, va ser capaç de definir com era l'estructura del sistema nerviós. I amb aquelles idees tan revolucionàries en aquell moment va revolucionar la ciència i va assentar les bases de la neurociència moderna. Per això va guanyar, entre d'altres, el Premi Nobel el 1906 i per això se'l considera el pare de la neurologia moderna. Però el llegat de Santiago Ramón i Cajal, que és una mica també el que volem reivindicar avui, no tan sols té a veure amb les seves descobertes científiques, va molt més enllà. Una mica al vídeo hi ha algunes frases on ell parla dels seus deixebles, de l'escola, i és que ell també va exercir un paper molt important de mentor, de fomentar vocacions científiques. I ell va impulsar una escola, l'Escola de Neurologia Espanyola, que va ser molt important, i va deixar deixebles enrere que van continuar amb la seva investigació. Ara en parlarem. I en aquests deixebles us faig un incís, també hi havia dones, tot i que moltes vegades, fins ara, aquestes dones han passat desapercebudes i han estat una mica oblidades, com malauradament continua passant en alguns àmbits de la ciència. Doncs bé, sense enrotllar-me més, per parlar de Santiago Ramón i Cajal, de la seva vida, de la seva obra, la seva trajectòria científica i conèixer més aquestes dones a l'ombra, avui contem amb en Salvador Massip i amb Cristina Numbela. Salvador Massip és metge investigador de la Universitat de Leicester, on dirigeix un grup sobre càncer i envelliment. A més, també és catedràtic de la UOC, és escriptor, no només de divulgació científica, sinó també d'assaig. Ara recentment ha publicat un llibre molt interessant que també us recomano, a mi perquè el tema m'entusiasma, que és Què ens fa humans? I ell també té un llibre sobre Santiago Ramón i Cajal que és molt interessant perquè és una mirada bastant contemporània a la trajectòria, al pensament, a l'obra de Cajal i fa paral·lelismes també amb la seva pròpia carrera científica. A més, s'atreveix amb la literatura juvenil, amb la literatura, i jo vull que m'ho expliqui després, si dona temps. També fa música i toca en un grup, o sigui que... Déu-n'hi-do. I també contem amb Cristina Numbela, que és doctora en neurociències. Ella investiga sobretot malalties neurodegeneratives, com ara, per exemple, el Parkinson. És investigadora de la Facultat de Psicologia de la Universitat Autònoma de Madrid i ella és una de les coautores d'aquesta investigació tan important que ha tret a la llum el paper que van jugar moltes dones investigadores, moltes neurocientífiques, de l'escola que Cajal va impulsar. Després li preguntarem. Ara el que farem serà, us explico una mica com anirà la xerrada. Ells dos faran una breu exposició, després farem un diàleg i vosaltres també podreu participar, podreu fer preguntes, tant els que esteu aquí assistents com també els que ens esteu seguint des de casa. Hi haurà un moment que obrirem el torn de preguntes i el que vosaltres vulgueu els hi podeu preguntar. Però comencem amb l'exposició d'ells. Salvador, sisplau. Moltes gràcies, gràcies per venir a sentir-nos parlar una mica de Cajal. I la meva tasca avui, aquesta tarda, és sobretot proporcionar una mica un esbós biogràfic de Cajal i de la feina que va fer i sobretot posar una mica en perspectiva els seus descobriments pel que fa al cervell. I si aconsegueixo passar la diapositiva... No, se m'han passat unes quantes de cop.
comencem aquí. Doncs la meva fascinació de Cajal ve de molt antic, és un personatge que sempre he trobat molt interessant, no tan sols per ser un dels científics espanyols amb més rellevància i pel seu gran descobriment, sinó per la seva gran capacitat d'ajuntar, i ho veureu ara, tot el que és la part més artística, més creativa de la persona amb la part científica, que sempre ens diuen que han d'anar separades, ciències i lletres, i Cajal és l'exemple claríssim de que les dues coses es poden ajuntar per aconseguir objectius més grans al final. Cajal és un home de finals del segle XIX, principis del XX, per tant, té les llums i ombres de les persones nascudes en aquella època, però tot i així veureu que com a persona va ser realment molt trencadora i una persona molt multidisciplinar i que va obrir nous camps, com us han dit també amb les seves pròpies paraules, camps que en aquells moments potser a Espanya no estaven explorats i va posar la ciència espanyola realment al mapa. I tota la història aquesta comença en aquest poble, que gairebé ni es veu, veureu unes quantes cases perdudes al mig de les muntanyes, que es diu Petilla de Aragón, un poble que de fet pertany a Navarra, en el qual el pare de Cajal treballava i va néixer ell allà, una família que era una mica itinerant, i per casualitat va néixer en aquest petit poble. I les primeres èpoques de la seva vida passen en aquestes muntanyes entre la zona d'Aragó i sobretot molt empès i molt guiat pel seu pare per estudiar medicina. Veieu aquí el Cajal amb cara de quin rotllo això de la medicina, heu sentit abans que deia abans que l'anatomia li semblava una cosa molt àrida i el seu pare ja l'avisava i realment no tenia cap ganes de ser metge. Va ser bàsicament per aquesta insistència de Justo Ramon, el seu pare, que era, que en aquella època es deia cirurgià, bàsicament s'aprenia anant a Cal Barber, els barbers feien feines de cirurgià i Justo Ramon va començar així, fent operacions entre cometes a Cal Barber i fins a convertir-se finalment en un cirurgià i volia que el seu fill fes la carrera de medicina. Cajal era un nen que no estava per aquestes coses, li agradava viure bé i fer trapelleries i li agradava molt altres coses, per exemple dibuixar. I això que sembla una cosa trivial, Cajal anava ell volia ser, si hagués pogut escollir, hagués sigut artista, això tindrà un paper molt important en la seva carrera després, la seva carrera científica, aquesta capacitat, aquí veieu alguns dibuixos de Cajal, la seva capacitat per captar, observar la natura, observar imatges i captar-les després sobre el paper. Traslladem-nos a finals del segle XIX, principis del XX, on la tecnologia no permetia ni molt menys totes aquestes coses fantàstiques que heu vist a les últimes fotos del vídeo abans. Per tant, aquesta capacitat de plasmar imatges sobre el paper que tenia Cajal li serà després molt útil. Tot i així, no es pot dedicar a la pintura perquè el seu pare l'obliga a fer medicina, després de molt estira i arronsa li acaba fent cas i Cajal no deixa de ser, mentrestant, fer altres activitats i ser aquest home multidisciplinari que estem parlant. Per exemple, va ser un dels primers que va a Espanya, va practicar el culturisme. Potser una cosa poc coneguda de Cajal, que el veieu amb l'arc, la fletxa i ser un home així fort. Era una persona que, si més no de jove, cuidava el seu cos i veieu que està molt interessat en el culte al cos. Cajal va acabar anant a la Guerra de Cuba l'any 74 com a metge i allà es va trobar una sèrie d'horrors i una sèrie de desastres que el van espantar, diguéssim, i el van fer fugir bastant del que és la medicina, diguéssim, clínica d'atenció als malalts. I sobretot aquí també es veu una de les coses que Cajal també va seguir al llarg de la seva vida, que és la seva capacitat de plantejar-se i discutir les ordres. Hi havia una sèrie de coses que els seus comandaments li deien que fes i ell ho discutia, ell no ho veia clar. I de fet tenia raó en moltes coses, eren coses que la lògica li deia que no podien ser. I això és una constant al llarg de la seva vida, com veurem ara aquí un parell d'exemples després, com Cajal es planteja realment si el dogma és realment cert, si ens hem de fer cas o no. I això crec que és una de les essències bàsiques dels científics. Els científics construïm sobre les coses, les dades que tenim, per plantejar-nos realment si són correctes o no. Hem d'estar sempre dubtant de si realment el que es considera dogma és correcte o hi ha altres dades que ens diuen que no. Cajal torna de la guerra traumatitzat i amb certs problemes i acaba establint-se a Saragossa com a professor a la Facultat de Medicina. I Cajal no és feliç, no acaba de trobar la seva vocació, diguéssim, en aquesta medicina, tot i que comença ja, com veieu aquí, a mirar pel microscopi. I aquesta és una mica la salvació de Cajal, intentar començar a entendre les coses a nivell microscòpic. I veureu que una gran quantitat de fotos de Cajal que podeu trobar avui en dia són ell i el microscopi. Sembla gairebé inseparable Cajal del seu microscopi.
Cajal finalment aconsegueix, primer aconsegueix casar-se amb Silveria Fanyanàs, que és realment un dels moments claus de la seva vida, perquè Silveria estarà amb ell tota la vida i serà la persona que l'ajudarà a fer família. És bàsicament la persona que li cuidarà els fills mentre Cajal es dedica a la ciència. Això és una foto de Cajal mateix i això és un altre punt molt important. Cajal, a més d'artista pictòric, a part de dibuixar, era una persona que li agradava molt la fotografia. I no tan sols feia fotografia, sinó que desenvolupava tècniques noves de fotografia. Buscava noves maneres de fer servir la química per millorar les tècniques que hi havia en aquell moment, que eren relativament rudimentàries. I això també ho veurem a continuació, juga un paper molt important més tard en els seus descobriments. Veieu aquí alguns exemples, per exemple, de fotografies artístiques de Cajal en el seu moment, una cosa que va mantenir al llarg de tota la seva vida, que va ser aquesta passió per fer servir la fotografia com a recurs artístic. Doncs, com deien, Cajal aconsegueix finalment una plaça a València el 1883. Ell es converteix en professor de microbiologia i allà comença la seva carrera realment com a científic, on pot començar a estudiar, en aquest cas, microbis. Comença a estudiar no el cervell, sinó els microbis. I aquí té el primer contacte amb el que dèiem del món de la ciència i de les autoritats científiques, quan hi ha un brot de còlera a la ciutat de València i el doctor Ferran, el doctor català, que va jugar un paper molt important amb les vacunes del còlera, va a València i proposa una vacuna per intentar frenar aquesta epidèmia que estava destrossant la ciutat de València. I Cajal, com a professor de microbiologia, li diuen que miri aquesta vacuna i digui què li sembla, i ell no ho veu clar. I aquí és on es comença a plantejar. El doctor Ferran era una autoritat en aquest tema i Cajal no veia que aquella vacuna fos la manera. Deia que era perillosa perquè el que estava fent el doctor Ferran era inocular bacteris vius a les persones. La teoria en aquell moment era que un cop treies el bacteri del cos, aquell bacteri s'afablia i, per tant, després ja el podies tornar a injectar i seria més dèbil i podia tenir aquest efecte que sabem que fa les vacunes, que és generar immunitat sense generar la malaltia. Però Cajal no deia que no hi havia prou dades que confirmessin això. I ell creia que era millor inactivar aquests bacteris abans o matar d'alguna manera aquests bacteris per evitar el perill que causessin malaltia ells mateixos. La vacuna del doctor Ferran va ser útil per frenar aquesta epidèmia, però Cajal tenia raó. I, de fet, aquest descobriment, que era clau en aquell moment, fins un any després no es va fer públic i no a mans de Cajal, sinó d'altres científics que van demostrar que les vacunes de virus inactivats o de bacteris inactivats eren realment més segures i igual més d'efectives. Això Cajal ja hagués pogut fer una contribució pràcticament de Premi Nobel en aquest moment, però perquè no era el seu camp, perquè no va arribar a promocionar la seva investigació com faria després amb la del cervell, va passar bastant desapercebut i es va guanyar un enemic per tota la vida, que va ser el doctor Ferran, que li va fer la vida impossible després quan va arribar a Barcelona. Cajal deixa València i ve a Barcelona i s'hi passa de l'any 88 al 92 i són els 4 anys aquests que realment Cajal explota com a científic i fa els descobriments claus de la seva carrera. Explota també com a pare, com veieu aquí comença a tenir fills ja cada cop més fills, segueix sent molt aficionat a la fotografia i ell mateix es fotografia a la seva família. I és aquí a Barcelona on fa, com us deia, el gran descobriment, aquesta capacitat que té ell d'anar a observar i descobrir què passa a dins del cervell, i ho fa a 100 metres d'aquí, al carrer Notariat, aquí al costat. Estem a 4 passes d'on es va descobrir la teoria de la neurona o realment com funciona el cervell. Cajal, com heu sentit amb les seves pròpies paraules, el que estava buscant era intentar entendre què passava amb el cervell, com estava format el cervell. La teoria que hi havia en aquell moment era la que es deia la teoria reticular, que era la idea que el cervell era una gran massa de cèl·lules, una maranya, bàsicament, que és el que es passava quan miraves al microscopi. Veies un feix de fibres, una mica com la camisa que porto aquí, que és un dibuix de Cajal, doncs que es veia això, no saps molt bé què passa aquí, no? I això era la visió predominant en aquell moment, el dogma en aquell moment era que era una retícula, que era una sèrie de xarxes formant una mena de capdell, que era el que feia el cervell. Però Cajal no veia que això fos possible, que això funcionés, com podia funcionar una cosa tan complicada. I Cajal aquí és on ajunta les seves 3 passions. La ciència, per un costat, aquesta idea tan simple que ell mateix deia, de dir, escolta, anem a pensar això d'una manera lògica, i si això el que està passant aquí és que no veiem perquè és molt complex el cervell, tirem enrere, anem una mica als estadis inicials, anem a mirar l'embrió, que és quan el cervell s'està formant, quan el cervell encara no està format.
Si quan està format és un bosc, és una maranya, anem enrere i mirem quan és encara un jardí, que encara no s'ha format del tot. I aquí és on comença, és el primer que realment s'hi fixa en això, és on comença a veure realment com està format el cervell, com comença a formar-se i veu que no és una retícula, no és una sèrie, no és una xarxa, sinó són cèl·lules aïllades, són neurones aïllades, que s'ajunten, sí, tenen una mena de cables que es donen la mà, però no formen una sola i única xarxa, sinó que són unitats separades. Però això, si no tires enrere fins al moment de l'embrió, no ho hagués descobert mai. O sigui, aquesta capacitat, diguéssim, de tenir aquesta idea científica és una cosa. Segona, la seva habilitat per jugar amb les substàncies químiques per generar una tinció millorada, diferent, que tenyís d'una manera diferent les neurones. I això li ve de tota la seva capacitat de jugar amb els químics per millorar els sistemes fotogràfics. Això va aplicar-ho a aquestes tècniques. I finalment, la seva capacitat per dibuixar. Sense aquesta habilitat que tenia per dibuixar el que veia al microscopi, no haguéssim sabut mai realment què passava. I Cajal acaba generant aquest model dient, escolta, no, el que estem veient no és una xarxa, no és un bosc que és tota una sola unitat, sinó que són cèl·lules separades que s'ajunten, que es comuniquen entre elles. Això l'enfrontava frontalment amb el dogma d'aquell moment, que era el que Camillo Golgi, un altre gran històleg, deia que no, que ell era el partidari d'aquesta teoria reticular que deia que tot era una sola unitat. Cajal li anava en contra i ell era una persona, un científic més jove i sense cap reputació en aquell moment, però li estava anant en contra el que era el geni en aquell moment de la histologia mundial, que era Golgi. De fet, va ser l'atenció de Golgi que Cajal la va modificar per aconseguir els seus descobriments. I tots dos acaben compartint el Premi Nobel el 1906 tenint bàsicament idees oposades. O sigui, Golgi i Cajal diuen el contrari, però els donen als dos el Nobel perquè sense Golgi Cajal no hagués arribat on havia arribat i són tots dos bàsicament junts, que encara que Golgi no va acceptar mai la teoria de Cajal, tot i així es reconeix la feina important que Golgi va fer en aquell moment. I això és una mica el tret de sortida de la fama i la carrera de Cajal. Fins aquell moment era una persona desconeguda, a partir de que comença a fer circular la seva idea, anys abans del Nobel, evidentment, a Europa comencen a fer-se ressò de les seves teories, Golgi s'enfada molt, discuteixen, i aquí és on comença tothom a conèixer què està passant, que hi ha un científic a Espanya, un país sense cap tradició científica, com heu sentit amb les paraules de Cajal, que acaba de descobrir un descobriment revolucionari, realment revolucionari en aquell moment, perquè ningú s'havia pensat que el cervell funcionés així. I Cajal, comença a explicar la seva teoria de la neurona, aquests dibuixos fabulosos que està fent, per tota Europa i es converteix en famós i més encara a partir del Premi Nobel. Mentrestant, està tenint fills, com veieu, i fent fotos als seus fills, i acaba tenint una família nombrosa amb aquests 7 fills, dels quals 2 es moren. Hi ha una anècdota, fins a quin punt és del tot certa, és difícil de dir, però Cajal mateix l'explica a la seva biografia, que quan estava morint-se la seva filla Enriqueta, aquí a Barcelona, ell estava tancat al seu laboratori, que tenia a la seva casa, mirant el microscopi. I la seva dona estava cuidant la seva filla perquè estava morint-se d'unes febres que no queda molt clar quina malaltia era, i fins i tot es va morir la seva filla i va anar a buscar el Cajal. Cajal estava al seu estudi tancat en clau, mirant les cèl·lules perquè era el seu món. Ell, escapant-se de la duresa de la realitat que s'estava morint una filla, ell estava tancat en el seu món, que eren les cèl·lules i el microscopi. I la seva dona mateixa no va poder cridar la seva atenció perquè el Cajal estava massa absort amb el que estava mirant al microscopi. Fins que no va sortir després, no es va enterar que la seva filla s'acabava de morir. Demostra també una persona també tan implicada, diguéssim, en la ciència, la ciència la seva raó de ser, realment la seva primera passió, i fins a quin punt s'escapava del món real per ficar-se en la ciència. Com hem vist aquí, la ciència fins aquí és una activitat molt solitària que Cajal fa al seu laboratori, bàsicament moltes hores mirant el microscopi, però també té temps per passar-s'ho bé. Cajal, com he vist abans, una persona polièdrica, un gran jugador d'escacs. Cajal trobava temps, malgrat tot, d'anar amb els amics a jugar a escacs, i una persona que escrivia. Hem estat sentint els seus texts abans, i aquí són alguns exemples d'obres de Cajal. Cajal va deixar escrits un munt de llibres, xarles de cafè, per exemple, sobre molts temes diferents, la seva visió del món quan era gran, al final de la seva vida, El mundo visto a los 80 años, però llibres tan diferents com La psicología de los artistas, hi ha un llibre sobre els seus somnis, escrit per Cajal també, i fins i tot va escriure una novel·la. És a dir, Cajal tenia també aquesta necessitat de comunicar el que feia d'una manera escrita. Crec que és una qualitat bàsica dels científics també, que han de sortir
hem de sortir a explicar una mica el que fem, el que està passant, explicar de manera planera i sentit amb les seves paraules com fa els descobriments, com fa els avenços, què creu que és el que passa al món, què creu les coses que estan fent en el món. Llibres tots ells que us recomano encara, la majoria d'aquests llibres es poden trobar en edicions modernes. Molt interessant sentir Cajal amb les seves pròpies paraules parlant del món, de la política, de tot el que us podeu imaginar. I també Recuerdos de mi vida, per exemple, és un llibre on explica tot això que us estic explicant, ho explica ell mateix amb les seves paraules, i també tots els llibres fabulosos que va escriure tècnics, els llibres d'histologia, els llibres professionals, amb dibuixos impressionants que encara avui en dia fan obrir la boca quan els veus. Ara tenim imatges, tenim microscopis, però els dibuixos segueixen sent realment fascinants. Cajal deixa Barcelona, se'n va cap a Madrid a finals del segle XIX, als anys 90, i allà és on comença ja amb la fama que comença a guanyar abans del Premi Nobel, però sobretot a partir del Nobel, la fama que guanya com a gran científic, com a revolucionari de la histologia, comença a formar aquesta escola, comença a formar a Madrid aquest epicentre del que seria la histologia espanyola, que durant molts anys va ser pionera a Europa, dins d'aquest clima que dèiem abans d'hostilitat científica que hi havia a Espanya en aquell moment i que en alguns moments sembla que encara també avui en dia encara arrosseguem una mica. La idea aquesta del que inventen ells era justament en aquell moment, la idea que no cal ser bons en ciència, ja ho descobrirà algú altre, nosaltres aprofitarem els beneficis de la ciència que es descobreix a França, on sigui. Cajal lluitava contra això, deia que perfectament a Espanya podia sortir un científic de primer nivell i que ell era un exemple, i volia deixar com a llegat una escola de científics que pogués continuar aquesta feina, que pogués seguir endavant posant Espanya en el mapa. Cajal era molt nacionalista, ell creia que Espanya era el millor país del món i ho havien de demostrar, i ell ho demostrava a través de la ciència, que era per ell un motiu d'orgull i d'honor poder posar Espanya al mapa gràcies a la ciència, i això és part de la motivació per la qual fa aquesta escola, com veieu, cada cop més creixent, a mesura que augmenta la reputació també. Cajal també té un reconeixement per part dels polítics, va guanyant reputació i es converteix en una persona, entre cometes, poderosa dintre el món de la ciència estatal que li permeten crear aquesta escola, fer anar creixent aquesta escola, i com veureu després ens explicarà la Cristina, una escola en la qual també hi ha dones, una escola en la qual potser encara més tapades i oblidades en el temps, però també hi ha exemples importants que són dones. Cajal no li va agradar mai la fama, ni les festes, ni que l'admiressin, ni que li fessin grans celebracions. Ell volia una tomba senzilla, que teniu aquí la tomba d'ell i la seva dona a Madrid, una tomba sense masses històries, però van insistir en fer-li aquesta estàtua una mica absurda que hi ha també a Madrid, que no li agradava gens la idea de posar Cajal com una mena de pensador grec aquí reclinat. Ell era una persona al contrari, molt senzilla en aquest sentit, mai va explotar aquesta fama que tenia, si no era per temes com, per exemple, això, construir una escola, fer avançar la ciència, però no per guanyar fama i reputació, que no li interessava tant aquest tema. I aquesta és una mica la pinzellada. Crec que la idea de Cajal, el resum del que us he dit, és que va aconseguir els fets fantàstics que va aconseguir per una convergència de diversos factors que ell va saber explotar molt bé. En lloc de que el que estem fent cada cop més avui en dia, que és tancar-nos al nostre racó, els científics fem ciència, els artistes fan arts, els escriptors escriuen, doncs Cajal va fer el contrari, va triomfar gràcies a la seva capacitat de barrejar la seva capacitat d'observació com a científic, però també com a escriptor i com a artista, la seva imaginació, la seva habilitat amb la química, amb la seva capacitat d'aquest hobby que tenia, que era la fotografia, les seves habilitats gràfiques, evidentment, capaç de dibuixar coses que ningú feia en aquell moment, i la poca por d'enfrontar-se a les autoritats o als dogmes o al que es considerava com a veritat absoluta, quan ell veia que les dades li deien el contrari, que és una cosa que els científics també avui en dia encara haurien de fer. Per tot això, crec que Cajal és un exemple a recuperar, un personatge que hauríem de tenir sempre presents, per molts motius, però crec que és realment un exemple a seguir per tots, no tant sols els científics, sinó per tots nosaltres. Gràcies, Salvador. Em quedo amb això últim que estaves dient, sobre que
Cajal és un exemple de científic que no està només a l'àmbit de la ciència, sinó que transita també amb l'art i tal, perquè precisament l'exposició de cervells és un bon exemple de molts projectes que transiten entre l'art i la ciència. O sigui, cada cop aquesta barrera es difumina més i no té gaire sentit continuar fent compartiments estancs. En una de les fotos que has mostrat es veien dues dones y es sorprendente, Cristina, que haya habido mujeres en las fotos de Cajal y que nadie, hasta que habéis llegado vosotros, se les ha ocurrido pensar, oye, ¿y estas mujeres quiénes son? Cuéntanos un poco más sobre estas mujeres científicas que también estaban en la escuela de Cajal. Muchas gracias. Buenas tardes. Gracias a todos los presentes. Gracias por la invitación al Centro de Cultura Contemporánea de Barcelona. Y voy a intentar contarles en breve cómo surge el encontrar a estas mujeres, cómo las encontramos, dónde aparecen y en qué contribuyen, Y para entender esto, tenemos que, gracias a la introducción de Salvador, es fácil ahora ver cómo las contribuciones de Cajal parten de describir que la neurona es un ente independiente, es una estructura independiente, que no forma una red. Aparte, para explicar esto, no solamente lo tuvo que hacer, por ejemplo, trabajando con ratas, sino que había que demostrar esto, que no solamente funcionaba en humanos, sino que sucedía a lo largo de toda la escala filogenética. Entonces, él trabajó con insectos, trabajó con ratones, trabajó con pulpos, que esto es totalmente sorprendente. Por supuesto, perros, gatos, monos. Es decir, todo esto había que demostrarlo a lo largo de toda la escala filogenética para derrotar definitivamente a los reticularistas que seguían luchando para demostrar que eran ellos los que tenían razón. Hay bandos también en ciencia, muchos. Entonces, primero trabajó en la estructura, pero también en la parte de patología, cómo enferman. Una vez que sabemos cómo es el sistema nervioso o entendemos el principio de cómo está estructurado, qué es la enfermedad dentro del sistema nervioso. Y después hay diferentes sistemas. ¿Cómo se entremezclan estos sistemas? Entonces, Cajal trabajó en esto, abrió una vía inconmensurablemente importante, pero fue su escuela, sus discípulos, a los que él agradecía, veneraba, orientaba, los que apoyaron y continuaron su obra, precisamente para demostrar cómo esto era real a lo largo de no solamente los humanos, sino en todos los seres vivos, animales. Y entonces en esta escuela hay personajes muy conocidos, menos conocidos, pero quizá nos falte alguien, Entonces, cuando miramos estas fotos, esto lo ha sacado también Salvador, es un fotograma que se encontró por casualidad hace muy poquito tiempo, en torno a 2015, y que un proyecto europeo, el Human Brain Project, permitió que se editase y se sacase a la luz. Y aquí vemos mujeres, pero es que hay otra foto, esto es en la terraza de una de las sedes que tuvo el Instituto Cajal, y vemos unas mujeres allá a la izquierda y seguimos viendo y decimos, jolín, pero es que yo sigo viendo mujeres. Pues estarían, ¿no? Porque en las fotos están. Entonces dices, bueno, voy a recapitular. Venga, vamos a ver. En 1906 se le concedió el premio Nobel junto a Camillo Golgi y digamos que era un premio más dentro de los muchos que le dieron, que en aquella época no era tan renombrado. O sea, te dicen el Nobel, era menos conocido. A él le dieron en 1901 el premio Moscú y eso hizo que el gobierno le financiase un laboratorio, empezase a tener pupilos y, digamos que empezase a arrancar y quizá culminase con el premio Nobel en 1906. Y en 1922, ya con su jubilación, se le otorga la medalla en la Academia de Ciencias y entonces le piden que haga una lista de lo que son sus discípulos de su escuela. Y en esa lista aparecen dos nombres de mujer. Una se llama Laura Foster y la otra se llama Manuela Serra. Pero venga, ha sido casualidad. Venga, no, esto no es relevante. Pasan los años y en la segunda edición de Recuerdos de mi vida, que lo ha mencionado también Salvador, al final, en un anexo, aparece una lista de sus discípulos y él dice, lista de discípulos que han ampliado, mejorado, complementado mis propios trabajos. Y aquí, de nuevo, encontramos los mismos dos nombres, Laura Foster y Manuela Serra.
Hay algunos de sus más conocidos discípulos, los nombra a lo mejor con el apellido, ¿no? O pone el nombre, solo pone la inicial, pero no, en estas dos personas escribe claramente apellido, nombre y apellido. Y un poquito más tarde, en 1929, le hacen una entrevista que se publica en ABC y el periodista, se llama Ferran, pasea por los laboratorios y describe que encuentra a mujeres. Se menciona a Laura Foster, que estuvo, se menciona a Manuela Serra y también se menciona a otra tercera persona, que es una Almudena Ruiz Capillas, de la que vamos a hablar brevemente un poquito más adelante. Ella muere en 1934. ¿Pero quién eran estas mujeres? Pues bueno, Laura Foster, esta señora que ven aquí, es australiana de origen y para estudiar medicina se fue a Suiza. Fue médico, o sea, se graduó, después se doctoró y empezó a estudiar sobre los usos musculares. Pero tenía interés por avanzar en su investigación. Y entonces le dijeron, tienes que irte a Madrid, tienes que irte a que te enseñen a hacer tinciones de forma que tú puedas avanzar en este estudio. Entonces ella va y consigue una beca y va a Madrid y empieza a trabajar en Madrid. Y Cajal le encarga que compruebe en aves algo que él ya ha comprobado en mamíferos, y es que cuando se secciona la médula espinal, cómo se produce la regeneración de esas fibras nerviosas. Y ella explica en un artículo que publica dentro de lo que era la revista del instituto, ¿no? La revista del Laboratorio de Investigaciones Biológicas, describe estos procesos de regeneración y degeneración y hace unos dibujos un poco al estilo Cajal. Y de hecho ella en el artículo, escrito en español, esto es totalmente, ¿no? Lo escribe en español, da las gracias a Cajal, da las gracias a Chúcarro, uno de los grandes discípulos de Cajal. ¿Y qué sucede? Que al año siguiente, en 1912, estalla la guerra de los Balcanes. Y Laura Foster se quiere enrolar en la guerra porque considera que su misión es ayudar en todo lo que pueda. Pero no le dejan enrolarse como médico, a pesar de que ella es médico. Entonces decide enrolarse como enfermera. Va a la guerra de los Balcanes y unos años más tarde estalla la Primera Guerra Mundial. Y de nuevo, esta vez sí que hacían falta mujeres médicos. Esta vez sí que se acepta. Y entonces ella se enrola como médico a través de la Cruz Roja Británica. Entonces la destinan a Bélgica, la destinan después a San Petersburgo, la destinan después al Cáucaso, Turquía y finalmente la destinan a Salitziki, que es una zona de la actual Ucrania. Allí dirige un hospital de campaña, opera y dice en sus diarios, ella escribe que se entiende con los cirujanos rusos sin traductor. O sea, es una cosa, pero operan, con lo cual debía ser exitosa esta comunicación con los cirujanos. Y finalmente muere, en 1917, tiene lo que parecía que era una especie de gripe y el 11 de febrero de 1917 muere. Curiosamente, el 11 de febrero es el Día de la Mujer y la Niña en Ciencia, ¿no? Pero bueno, esto es una cosa que sucedió 100 años después casi, ¿no? Que se conmemorase como Día de la Mujer y la Niña en Ciencia. Esta es la historia de Laura Foster, que es bastante de película, debemos decir. Después, la segunda persona que se menciona en las memorias de Cajal es una señora que se llama Manuela Serra. Y Manuela Serra es esta señora que encuentran aquí. Es la más pequeña de una familia de 6 hermanos, su madre enviuda, y a los 16 años, sin tener estudios universitarios, entra a trabajar en el Laboratorio de Investigaciones Biológicas, que dirige Cajal, y está con él hasta 1927, año en el que se casa y abandona completamente. Parece que Cajal se quedó tan impresionado de la inteligencia de esta mujer que se presentó un día en la casa de la madre y le pidió y le dijo que quería pagarle los estudios de medicina a la que llamaban Manolita Serra, ¿vale? Porque incluso en las dedicatorias le escribe como Manolita. Y la madre realmente debió asustarse porque pensó que ¿cómo su hija se iba a poner a hacer? El caso es que al final no le agradeció, imagino, pero no permitió que le sufragase los estudios de medicina. Pero aún así, Manuela Serra continuó trabajando en el laboratorio muchos años y en las memorias de la JAE, o sea, la Junta de Ampliación de Estudios, es lo que después
de la guerra se transformó en lo que es hoy el CSIC, el Consejo Superior de Investigaciones Científicas, aunque con muchísimas diferencias. Bueno, también son 100 años más de tiempo, es decir, la situación social es diferente, pero en esta época, en las memorias de la JAE, o sea, se hacen unas memorias cada 2 años, Manuela Serra aparece como directora de trabajos y aparece también que se le otorga un suplemento por su labor científica que excedía lo que eran sus labores esencialmente, ¿no? Por lo menos estrictamente de laborante. Manuela Serra también publica un artículo y describe algo que hasta entonces no se había hecho, que era la mitosis de los astrocitos, ¿vale? Los astrocitos eran unas células nerviosas descritas por Pío del Río Ortega, que no quedaba muy claro si existían, si no existían, y Manuela Serra describe en anfibios que existen y que además de adultos se dividen. Y el tercer personaje, ¿no? El tercer grupo de mujeres está asociado a este microscopio que también se ha mencionado, ¿no? Cajal sobre el microscopio. Si se fijan, estos microscopios de la época tienen una peculiaridad y es que son, llamamos, monoculares. Es decir, se miraba por un ojo y se pintaba con la mano lo que se iba viendo al mismo tiempo que se miraba. Es decir, había que ser un virtuoso. De hecho, muchos de los discípulos de Cajal son personas con unas dotes artísticas importantes, porque claro, hay que representar esto que se está viendo con un solo ojo, ¿no? Y con el otro ojo controlando. Y esto, que es muy complicado, y a mí me fascina realmente. Había un gran discípulo de Cajal, de los primeros que tuvo, se llamaba Jorge Francisco Tello, que el señor no lo había llevado por el camino del dibujo, sencillamente. Y entonces, aunque era, bueno, fue un discípulo que defendió el Instituto Cajal durante la guerra, no se fue, se mantuvo tal cual estaba, defendió el legado siempre de su maestro, ¿no? Pero necesitaba gente que le ayudase a dibujar. Y entonces aquí vienen un tercer grupo de mujeres que se han nombrado muchas veces, pero que no han tenido gran relevancia. Y son las que llamamos como las neuroilustradoras. Y estas señoras, de ellas solo tenemos las firmas, ¿vale? Es lo que pueden ver ahí. Una se llama Conchita del Valle, otra se llama María G., no sabemos si Gloria o María Gertrudis, Amador, y la tercera se llama Erna. De Tello, de los trabajos de Jorge Francisco Tello, hay 453 en el legado Cajal, todos firmados por Erna, Conchita del Valle, María G. Amador, y Erna entendemos que debía ser una mujer, pero no hay ni un solo registro del nombre completo de esta persona. Y ellas hicieron dibujos, algunos policromados, lo cual en la época era bastante infrecuente, y otros, como ven, también al estilo, estilos muy diferentes, como podemos ver ahí, pero siguiendo esta estela del tipo de dibujo cajaliano. Estas son las que trabajaron directamente con Cajal, pero Cajal tuvo unos discípulos que, como decíamos antes, continuaron toda su obra, que continuaron en esta lucha contra los reticularistas para demostrar la validez de la teoría neuronal. Y uno de ellos fue la fora, que les puede sonar porque hay una enfermedad de la fora, Gonzalo Ruiz Lafora tuvo una colaboradora que ven ahí a la derecha, se llamaba Soledad Ruiz Capillas, y esta mujer, también una estudiante brillante, no me quiero alargar en esto, pero trabajó durante un periodo muy breve, de 1928 a 1930, creo que he puesto 1830 ahí, está mal, lo siento, me acabo de dar cuenta ahora, en el directo, y lo que sucedió es que cuando el instituto se trasladó de sitio, tuvieron como unos retrasos, porque claro, los aparatos, los enchufes no iban, la potencia eléctrica no coincidía con la de los aparatos, en lo que nos pasa ahora, pues también pasaba entonces, y ella vio que aquello no avanzaba y abandonó y se puso a estudiar odontología, y como curiosidad les diré que fue la primera mujer que abrió un consultorio de odontología en Gerona, que este es el sitio ideal para contar esto. La otra persona, que también es una persona muy curiosa, se llama María Luisa Herreros, colaboró con uno de los que se consideran los últimos discípulos de Cajal, que se llamaba Fernando de Castro, y con ella publicaron un artículo, hicieron los primeros registros electrofisiológicos de neurona en vivo, ¿vale? Esto del instituto. Y entonces también publicaron, como digo, un trabajo en el que hacían hipótesis sobre cómo se conectaban, a qué correspondían estos registros, esta actividad eléctrica, cómo se traducía en una neurona.
Y la gran curiosidad de María Luisa Herreros es que en un tiempo en el que aquello que tenía que ver con la mente, ¿no? Imagínense, intentemos recordar ese periodo histórico, ¿no? Años 40, años 50, ella deja la investigación y es una de las grandes precursoras del psicoanálisis y la psicoterapia en España. Funda revistas, funda también la Asociación de Psicoterapeutas, escribe libros para dar instrucciones a los psicoterapeutas para ejercer. Y eso que en aquella época, sí, cuando yo empecé a estudiar ya estaba denostado. Yo creo que cuando ella empezó, debía ser una gran lucha. Es la única que siguió trabajando de todas estas mujeres un poco en el campo de lo que en aquel momento no era considerado científico, pero a día de hoy sí lo consideramos como parte por lo menos de las ciencias de la salud, ¿no? Y el último grupo de mujeres colaboraron con este señor que se llama Pío del Río Ortega, que es el que les comentaba antes que había descrito la astroglía, bueno. Cajal le dijo durante un tiempo, no, pero eso es un artefacto, realmente eso no existe. Digamos que hubo su polémica, ¿no? Precisamente, dogmas, ¿no? Hay un dogma, Cajal no establecía el dogma, que no podía haber voces discordantes, ¿no? Y Pío del Río Ortega tuvo 3 mujeres a su cargo, por decirlo así. La primera fue una sobrina suya, se llama Asunción Amo del Río, que cuando Pío del Río Ortega estuvo con él desde antes de la guerra y cuando él se exilió, pasó por Barcelona, pasó por París y acabó en Oxford, ella se fue con él. Consiguió que le diesen, trabajando en Oxford, que ella también estuviese con él, que recibiese un salario, porque era la persona que entrenaba a los científicos de todo el mundo que iban al laboratorio de Pío del Río Ortega. Pasados los años, en el 39, Asunción Amo del Río se va. Pero entonces aparece otra persona, una persona que tuvo una relevancia en la patología europea muy importante, se llamaba Dorothy Russell. Dorothy Russell aprendió también las técnicas que utilizaba Pío del Río Ortega para teñir las neuronas. Fue la primera catedrática de patología de toda Europa y además, tomando ideas de Pío del Río Ortega, trabajó sobre cáncer. Escribió el primer tratado de cáncer con una clasificación que todavía perdura a día de hoy y que es la que, adaptada lógicamente a los nuevos conocimientos, utiliza la OMS para clasificar los tumores cerebrales. Y la última mujer con la que tuvo poca relación, ya exiliado en Argentina, que es donde murió, es Amanda Pellegrino Iraldi, que es una precursora, una de las que hizo los primeros estudios con microscopía electrónica y describió algo que es bastante relevante, y es que determinadas sinapsis pueden funcionar con más de un neurotransmisor, ¿vale? Esto que incluso a día de hoy sigue teniendo cierta polémica, pero ella ya lo describió con el que fue su mentor, que se llamaba Coelho. Así es que por todo esto, como ven, y por mucho más, por todo lo que ha descrito también Salvador, en 2018 el legado de Cajal y de su escuela, sus cartas, el intercambio con científicos de la época, que es un documento que nos habla de la historia de la ciencia, no solo de Cajal, sino de la ciencia, las preparaciones, escritos, todo eso se considera, bueno, ha sido reconocido como parte del patrimonio de la humanidad, es patrimonio de la UNESCO, y como digo, fue reconocido el Cajal y su escuela. Y en esa escuela lo que nosotros proponemos es que quizá pues, había un poco que complementarla, ¿no?, con el resto de personas que han contribuido, como digo, a su modo, luchando, aportando granitos de arena a esta lucha contra los reticularistas que al final, pues bueno, fueron convencidos. Si no vencidos, sí convencidos. Muchas gracias. Muchas gracias, Cristina, pero resuélveme, ¿cómo es que decidís investigar? O sea, ¿de dónde sale la inquietud esta de decir, ostras, ¿estas mujeres quiénes son? O sea, ¿cómo os planteáis la investigación, no? Que eso te lo he preguntado al principio, no lo has contado y me causa ¿Me lo has preguntado? curiosidad. Ah, pero yo pensaba que era para darme pie. También. Pues bueno, una de las autoras del trabajo, que se llama Elena Giné, organiza un ciclo Cajal todos los años en la Universidad Complutense, y entonces uno de los nietos de uno de estos discípulos de Cajal, que también trabaja en neurociencia, que casualmente es mi marido, pero bueno, esto es un detalle menor, ¿no? Todo queda en casa, ¿no? Pues ella le preguntó, oye, ¿pero había mujeres en la escuela de Cajal? Y el primer año le dijo, no.
Y el siguiente año le volvió a invitar, espero que contase algo diferente, porque si no, menudo tostón. Y entonces hizo el curso y ella le volvió a preguntar. Entonces ya dijo, mira, Elena, esto lo vamos a resolver. Vamos a formar un grupo, ¿vale? Y vamos a resolverlo. Entonces, a raíz de eso, bueno, pues por eso me gusta enseñar el principio, ¿no? Porque ¿cómo te pones a buscar? Pues en los escritos de él, pues en el anexo del libro, el artículo que se publica en ABC, esa lista de miembros de la escuela que él redacta en 1922. Y bueno, y ves que los nombres están. Pero bueno, mucha gente considera que no son de estos discípulos que han creado, ¿sabes? Que han realmente aportado, tipo Pío del Río Ortega. Pues no todo el mundo es Pío del Río Ortega. La ciencia se construye con contribuciones grandes y pequeñas, ¿eh? Eso, y hay que saber leerlas y verlas. O sea que así surge, pero como ves, todo está interrelacionado. Luego te volveré a preguntar más sobre la relación entre Ramón y Cajal y las mujeres. Pero vamos a empezar con una pregunta más generalista. ¿Os parece que la figura de Cajal ha sido suficientemente reconocida en España? Porque cuando uno va a Inglaterra, a Reino Unido, ¿no? Y ve cómo homenajean y todo el mundo conoce a Charles Darwin, ¿no? O en Francia a Pasteur. Y luego llegamos aquí y yo no sé, si preguntásemos por la calle quién es Cajal, si mucha gente tendría claro que era un científico español, igual sí, pero ¿qué es lo que estudió? ¿Por qué se le reconoce? No lo sé si tendríamos mucho éxito. ¿Pensáis que se le ha reconocido en España suficientemente a Cajal? ¿Y por qué sí o por qué no? Seguramente no, y ha ido un poco Sí. ha anat una mica a èpoques també, perquè jo recordo que quan jo era petit va fer una sèrie de televisió del Cajal, als anys 80, de cop i volta tothom parlava del Cajal, no? I era una cosa així. Crec que Cajal s'ha de tenir present no pel fet de ser un científic local, sinó per ser un gran científic que molt trencador en moltes coses, i crec que en aquest sentit la feina que estan fent, per exemple, això, cuidant el llegat de Cajal o transmetent-ho, o el que estem fent aquí, no? Parlar de Cajal, mantenir-lo viu, crec que és important i és una cosa que s'hauria d'explicar a l'escola com a exemple. Crec que a l'escola és més important explicar a les noves generacions com pensar i com anar més enllà que no explicar la informació en si mateixa, que està bé, però el que és important és com descobreixes aquesta informació. I Cajal és un exemple de com pots plantejar-te si el dogma és correcte o no, si les dades et diuen que el dogma que hi ha és correcte o no, i com uses les eines que tens a la teva mà per trencar i per tirar endavant. A mi em sembla que a nivell educatiu és una figura a reivindicar, no? I que caldria, i que potser no es fa prou, no? I sobretot també perquè aquesta idea general de que els científics aquí són una mica més de segona, no? Ara, quan hi ha una pandèmia, els científics surten de tot arreu, llavors sí que se'ls fa cas. Però, si no, els científics queden una mica com que estan fent coses allà al laboratori i no saps molt bé el que fan, no? I crec que això és si Cajal hagués sigut potser hagués destacat en un altre tema, per exemple, jo crec que potser escriptors clàssics espanyols sí que la gent pot citar-ne uns quants, científics potser no tant, no? Que això és important, fer campanyes de mantenir viu el nom, perquè si no s'acaba oblidant aquesta importància de Cajal. Lo que yo veo interesante, ¿no?, es el hecho, ahora que tendemos mucho a, y esto lo hace muy bien la exposición, ¿no?, mezclar contenidos, es que Cajal es muy buen representante de esto, ¿no? Era muy amante de la fotografía, con una ¿cómo se dice esto? Una vocación frustrada, pero realmente no frustrada, porque pintó, ¿no? Pero él lo que quería ser es pintor, no quería, el padre lo llevaba a rastras, lo metía en una cueva a estudiarse francés, porque es que se negaba a estudiar, ¿no? Entonces, quiero decir, representa muy bien esto, y quizás si por el lado científico, por los motivos que sea, a día de hoy, bueno, no tiene mucho éxito, pues quizá deberíamos intentar, ¿no?, tirar de esta figura utilizando estos otros medios, ¿no? Esa capacidad de mezclar ese interés por la ciencia, la política científica, a pesar de que no quiso ser ministro, ¿no? Pero sí que se metió en cierta política científica y en sus escritos, ¿no?, siempre muy luchador desde el punto de vista de la literatura, lo decías, ¿no? ¿Por qué no se estudia Cajal? O sea, si nos permite esto, llegar desde un camino, tocar muchos contenidos, ¿no? Ho heu comentat ara, no?, que la ciència es nodreix de petits avenços i de grans avenços, no? A mi m'agrada la metàfora aquesta de que és com una gran bola de neu, no?, que va creixent en funció de tots els descobriments i tal. Ho heu plantejat una mica els dos en les vostres exposicions, però a mi m'agradaria una mica definir més com era el context
de Cajal. És a dir, ell en el mateix, en el discurs que fa quan li donen el Premi Nobel, no, també reivindica el context en el que ell vivia, no? Que ell també es nodreix d'altres investigadors. Ens podrà explicar una mica com era? O sigui, no és que el Cajal estigués allà com un bolet sol investigant, no? També tenia un equip, hi havia un context, no, d'investigació. Crec que sobretot el que explicava la Cristina, com va crear escola i com va crear doncs, aquest nucli de científics que no existia llavors. Crec que al principi sí que surt com un bolet ell, potser, perquè realment no hi ha potser ningú de la seva talla, però fins i tot quan ve a Barcelona ve perquè aquí hi ha una escola de científics i de metges important. Ell fuig de Saragossa perquè Saragossa no té prou entorn científic, va a València, no l'acaba de trobar i ve a Barcelona. I després va a Madrid per acabar de desenvolupar ell ja com a pal de paller, crear un grup al seu voltant. Però ve a Barcelona per integrar-se amb tot el grup d'anatomistes, històlegs, metges que hi havia aquí al voltant de l'hospital d'aquí, que hi havia de Barcelona. Per tant, crec que la ciència no existeix, no pot existir en el buit. Fins i tot Cajal, que una persona que veieu a les fotos, estava ell sol al laboratori, al microscopi, treballava amb un conjunt i fins i tot els seus descobriments creixen a partir del que persones com Golgi, que deia el contrari, ell a partir d'això és on crea la seva teoria. Per tant, la comunicació científica és clau. Avui en dia la fem a nivell internacional. Avui tenim internet i tothom sap, i la gent per si la pandèmia altre cop, al moment que tens una informació, tot el món sap aquella informació i així és com hem aconseguit vacunes molt ràpid, etc. En l'època Cajal era ell que havia de sortir de casa seva i anar a congressos a promocionar la seva feina, però també es feia així. I crec que el gran avantatge que tenim avui en dia amb la ciència és aquesta capacitat d'estendre els nostres tentacles molt més ràpid, de comunicar-nos molt més ràpid, de que la informació vagi molt més ràpid, i per això és tan important el científic, com deia abans la Cristina, que no hi ha tots els increments científics que fèiem avui en dia. A vegades hi ha salts d'aquests que dius, això ha sigut un descobriment molt important, però la majoria de vegades són passos petits, estos pequeños trabajos que van sumando i junts són els que fan que la ciència avanci. Per tant, és essencial el context. I no sé com ho ves tu, però com Cajal crea este colegio de histólogos, de histología en España, creo que fue esencial para la ciencia en España en el siglo XX, porque realmente partíamos de algo que no había casi nada ahí y que un poco las escuelas en el entorno, Cajal tuvo que crearlo en ese momento. Sí, bueno, efectivamente cuando gana este premio de Moscú, ¿no?, en 1901, pues entonces Alfonso XIII piensa, a este hombre yo le tengo que promocionar, y entonces le da, pues es cuando se crea este laboratorio de investigaciones biológicas, cuando se le da dinero para poder pagar a investigadores, pero que al principio tiene a dos, uno su hermano, con quien se cartea toda la vida, pero que nunca llegan a trabajar juntos, y otro era Jorge Francisco Tello. Pero esto va creciendo, va creando, lo que es muy bonito es ver todas estas cartas que se transmiten. Estaba solo en un principio, es decir, cuando trabaja en Barcelona y crea lo que es el germen de su gran teoría, ahí estaba en su cocina. De hecho, tú has mostrado la foto, ¿no? Estaba en su cocina, en un mantel, y entonces detrás teníamos las estanterías y tal. Pero después, afortunadamente, cuando empieza a ser conocido y renombrado, empieza a tener un intercambio de cartas, se mandan estudiantes, uno aquí, otro allí, vienes pensionado por la JAE, se llama pensionado, ¿no? Y entonces van a Estados Unidos, no sé qué. Es decir, tienen un intercambio riquísimo, ¿no? Y eso es precisamente lo que premia la UNESCO, el hecho de que eso se mantenga y que sea esa demostración de cómo entre ellos compartían, se mandaban cosas, ¿tú qué opinas de esto? ¿Tú qué opinas? Y entonces, digamos que él inculca eso a esos discípulos, que como digo, algunos se quedan, otros se van, siempre hablan de él como el maestro, ¿no? Entre las cartas, una vez fallecido y todo, le siguen llamando el maestro. Y es muy bonito ver cómo, es decir, esa sensación de devoción, ¿no?, que ellos mantienen, que yo a día de hoy no veo en mis maestros. Yo no se la tengo a mis maestros, tristemente, tengo que confesar, pero que ninguno esté online ni nada. Pero bueno, quiero decir, cómo ese legado no es solo científico, a eso voy, ¿no? Es un legado muy cultural, es un legado también muy psicológico, ¿no? Esa cosa del esfuerzo, ¿no? Él insiste, cada uno es escultor de su propio cerebro. Entonces, todo eso queda, y yo creo que merece la pena. Habría que intentar ver cómo se transmite, ¿no? Porque un museo así tal cual de la vitrina, como ha estado mucho tiempo, ¿no? Un museo con una vitrina, con
preparación, pues así no te dice mucho. Tú la miras, ella te mira, pero no hay sinapsis, ¿vale? Entonces... Ho hem anat una mica dient aquí i allà, però potser valdria la pena dir exactament què és el que va descobrir Cajal. No? Hem parlat de la teoria de la neurona, però no tinc clar que tothom sapiguem què és. Hem parlat dels reticulistes. Us sembla que fem un petit resum de què és les contribucions fonamentals de Cajal, en què van consistir? Com tu has dit abans, el cervell segueix sent l'òrgan més desconegut i més, encara ara, més fascinant i la caixa negra aquesta encara no té els secrets. I com dèiem també, si no heu fet anat encara, aneu a l'exposició del cervell perquè explica alguns d'aquests forats que encara no coneixem i les coses fantàstiques que amaguen dintre el cervell. Però per poder estudiar el cervell primer hem d'entendre com està fet, de què està fet, o sigui, realment per saber com es transmet la informació, com podem pensar, com podem generar tot el que generem els humans, els animals, el que sigui, tots els que tenen cervell, però nosaltres especialment el cervell humà que ens permet estar avui aquí asseguts parlant d'això, per exemple, doncs això, el primer pas és entendre l'estructura que defineix, què fa possible això. De la mateixa manera que tinguéssim un ordinador, obrim la caixa de l'ordinador, mirem els xips i entenem com es comuniquen aquests xips per poder fer els processos que fa un ordinador. Llavors, aquest era el pas on estaven les coses a final del segle XIX, que no sabíem com funcionava el cervell. Hi havia la teoria predominant era la teoria de Golgi i els seus seguidors, que els reticulistes aquests, que bàsicament creien en aquesta idea que el cervell era com una mena de massa única. El que veiem allà era una sola cadena de xarxa d'informació que circulava per a la informació de forma una mica aleatòria. Si us imagineu una mica com a vegades com els bolets que veiem al bosc, moltes vegades els bolets formen una xarxa entre ells i es comuniquen per sota amb arrels que van molt fondes, són gairebé com una sola comunitat, que veus bolets però són de fet parts de tot això. Si mires només les arrels i no veus els bolets, doncs veus una maranya allà que no saps què és. I això és el que estava passant en aquell moment. Golgi i els seus deien el cervell és un conjunt de fibres que estan allà fent aquest capdell i per allà d'alguna manera circula la informació. Cajal deia és impossible que circuli informació d'una manera que ens permeti pensar i moure'ns o moure el braç si hi ha aquest embolic allà mig de fibres. Com saps cap on ha d'anar la informació si tot és una sola cosa que es comunica entre elles? I això va ser una mica el salt. Primer, veure que allò costava d'explicar. El model que tenien no explicava molt bé la realitat funcional, diguéssim, del que estava veient. I segona, que ell quan començava a mirar el microscopi veia coses que no quadraven amb això. I aquí és on va dir, bé, doncs el seu salt va ser això, va ser anem a millorar la tècnica que tenim per veure si podem entendre millor el cervell. I això s'ha fet a la ciència sempre. O sigui, quan tens una limitació, dius, he de primer desenvolupar la tècnica que em permeti contestar aquesta pregunta. Primer has de desenvolupar el sistema i després pots fer-te l'experiment. I això s'ha fet 1000 vegades al llarg de la ciència, crear eines noves per anar més enllà. I la ruptura realment de Cajal és crear una tinció, modificar la tinció de Golgi, de manera que en lloc de tenyir-ho tot com una sola capa de fibres, tenyeix més a clapes i això li permet veure forats i permet veure que allò no està tan unit com semblava. I segona, com us deia abans, tirar enrere i anar a buscar el cervell quan s'està formant, quan ja està del tot format, que allò veus que no està tan encara emmaranyat com quan estem al final. I això és el canvi. I el canvi de Cajal és dir, d'acord, o sigui, el cervell està fet de neurones que són cèl·lules individuals que es comuniquen entre elles. I això que sembla simple és totalment revolucionari, perquè a partir d'ara dius, atenció, això és molt diferent. Així tenim, cada neurona està fent una funció aquí, cada neurona està en una zona del cervell amb una sèrie de coses que es comuniquen amb altres neurones, sí, i té molts braços i parlen entre elles, però cada neurona té una funció dintre el seu grup de neurones i si tu fas alguna cosa amb aquestes neurones d'aquí tindràs un efecte allà i si fas aquestes d'aquí tindràs allà. Això permet començar a dir, bé, on tenim la vista, on tenim l'oïda, on tenim la memòria, fins i tot, on està físicament localitzada dintre el cervell cadascuna d'aquestes coses. Tot això no pot començar fins que Cajal no descriu el cervell com un conjunt de neurones interaccionant entre elles, neurones individuals, cèl·lules individuals que estan interaccionant entre elles. Sembla un descobriment trivial, però és el punt de partida de tota la neurologia moderna. Sense això no es pot tirar endavant. És una mica com quan parlem de vegades del descobriment de l'ADN, diuen Watson i Crick descobreixen la doble hèlix de l'ADN. Dius, quina gràcia té saber que l'ADN és una doble hèlix. Si no saps quina forma té i no saps on està, no pots anar-lo a buscar i investigar. Això és el mateix. Si no saps com és una neurona, no saps com anar-la a buscar i anar a trobar. Y Cajal, esto es el gran mérito de Cajal, es sentar la base de cómo poder
mirar dentro del cerebro y poder a partir de ahí sacar todas las conclusiones a nivel histológico y funcional que vienen detrás. Sí, otra cosa muy sorprendente, ¿no? Y es que en ciencia, y más, él veía, o sea, ahora miramos lo que él veía y decías, ¿cómo llegó a esta conclusión? Un misterio. O sea, que más bien imaginó lo que debía estar pasando, pero definió leyes que 100 años más tarde siguen completamente vigentes. No todas las que describió, pero sí la gran mayoría. Entonces ya no solo la estructura, es cómo funciona, ¿no? Con unas técnicas que bueno, que aquello era blanco y negro, o sea, que no veía hacia dónde iba la comunicación. Eso no lo veía, pero él predijo una serie de, como digo, de principios que a día de hoy seguimos dando por bueno. Eso es milagroso, casi. O sea, como con las técnicas modernas lo que se hace es confirmar que efectivamente la explicación que él le daba a cómo tenían que funcionar, pues efectivamente se confirmava. Ara, si voleu, podem començar a fer el torn de preguntes tant del públic que esteu d'assistents com també de les persones que ens esteu seguint online. Mentre que si hi ha alguna mà aixecada o no, jo aprofito i continuo fent... mira, ja hi ha mans aixecades. Volia continuar preguntant-vos. Espera, crec que has d'esperar que vingui el micro. Bona tarda i gràcies. Se sent bé? Sí? Gràcies als tres. Faria moltes preguntes, però intentaré reduir-ho a dues, perquè conforme aneu explicant més coses em venen més preguntes. Una és un tema que heu tocat, que és sobre els avanços d'estudis en general en ciència i específicament en neurociència, i després heu parlat d'una col·laboradora que va tenir el Ramon y Cajal, que després es va dedicar més a la psicoterapeuta i al psicoanàlisi, que si creieu que en el moment actual es barregen aquestes disciplines i estan suficientment en contacte, la gent que estudia des de la neurociència o des del psicoanàlisi. I l'altra seria també una mica en aquest sentit, que per mi, sens dubte, és com el segle XXI és el segle de la neurociència, que està descobrint un munt de coses i que jo com a arquitecta i professora intento aplicar molt coneixement de la neurociència tant al tema de la docència com de la intervenció en els espais que faig. I què opineu de que es puguin, no sé, és com una mica Ramon y Cajal, que era tan renaixentista, al final ho he estat dient, que hi hagi una miqueta més de col·laboració entre disciplines, entre professionals, i després què opineu del nom que es comença a dir neuroeducació, neuroarquitectura? Hi ha com tot un debat entorn a això. M'interessa molt la vostra opinió. Gràcies. Muchas gracias por la pregunta. Vamos a ver, en mi opinión, esa innovación, o sea, el introducir esos términos fue muy mal recibido en España, del mismo modo que a Freud mucha gente lo denostaba. Pero, ¿y si ese conocimiento científico influye en otras ciencias? A día de hoy, ideas de Freud las asumimos como totalmente ciertas, como por ejemplo que las experiencias de niño tengan un impacto en la adultez, ahora lo entendemos como por supuesto, pues esto no era así hasta que no llegó Freud. ¿Vale? Es verdad que a esto después le tenemos que dar cada vez hay más, como bien dices, esa interacción entre ciencias, entre disciplinas. Pero uno de los problemas que yo personalmente veo, que he trabajado con ingenieros, me pareció un desafío mental total, y después ahora también estoy trabajando con abogados, y el problema es que llamamos a las cosas igual, pero no nos referimos a lo mismo. Entonces, pero es verdad que es un desafío porque tenemos que ir un poco más allá de nuestro campo, ¿no? Al final, o por lo menos una parte de los científicos o de cualquier profesional que esté interesado cualquier investigador, e intentar ver la aplicación, ¿no? Se nos presiona un poco con esto de la translacionalidad, pero desde luego es necesario y yo creo que se está haciendo. Pero todavía es que estamos un poco liados con la terminología. Por lo menos en mi experiència. A mi em sembla que és molt important tirar a terra barreres. Cajal és un exemple, però crec que això cada cop ho hem de fer més. A mesura que la ciència s'ha anat complicant, cada cop estem més tancats en el nostre raconet, perquè és tan difícil que sembla que no puguis sortir d'allà. I crec que precisament ara estem anant cap a un punt en el qual els científics que estan a la interfase són els que realment triomfen. Tu, si tens un peu a la biologia i un peu a la química, pots fer coses que ningú més pot fer. I, per tant, tot el que sigui barrejar camps
crec que és la manera d'anar al futur. Per exemple, una cosa que fem al meu camp, jo soc metge, treballo en un camp de biomedicina i nosaltres no podem treballar ara sense gent que sàpiga interpretar dades, necessitem matemàtics. I quan penses matemàtics i medicina, què hi peguen? Pues sense matemàtiques avui en dia no vas enlloc. I això crec que aquesta hibridació la pots veure en tot arreu, no? I en tots els camps, no s'ha de quedar només amb la ciència. Ara, barrejar noms una mica el que dèieu, perquè sí, neuroarquitectura, què vol dir això? A veure, realment estàs fent una unió de dos camps? Sí o no? Si l'estàs fent, endavant, perfecte, no? Però el que estem veient, l'altre dia parlant amb uns bioenginyers, que els deien això, quan començaven en aquest camp, deien, tu posa bio davant i ja està, donar més diners. Perquè tu ets un enginyer, demanes diners i et diu, enginyer, bueno, però soc un bioenginyer, sí, llavors això pot tenir més d'allò. Clar, si és només per posar el nom, no, però si tu realment apliques els teus coneixements d'enginyeria per dissenyar una cosa que té un sentit biològic, això és la bomba. Llavors, clar, hibridació d'aquestes sí, però si és per fer només per posar el nom perquè queda molt bé, llavors el rètol, però realment no estàs fent res darrere, potser no. Sí, clar, crec que això també és una moda, no? Quan comencen a sortir paraules clau d'aquestes, no? De tot és bio, tot és neuro, tot això, llavors, clar, tothom s'hi apunta al carro. Però si realment pots, jo, per exemple, jo no parlo mai de medicina avui en dia, parlo de biomedicina, perquè la medicina no s'entén sense la resta de les ciències biològiques. Però des d'aquest sentit, des d'aquest punt de vista, tot és neuro, també. O sigui, evidentment estem sempre en relació amb el nostre sistema nerviós, no? Llavors, però ens hem allunyat també en alguns camps. Jo parlo del que conec, que és la docència i l'arquitectura. Ens hem allunyat tant de l'usuari que potser és una manera de tornar a reconnectar amb... És que ha de ser en interacció amb nosaltres, perquè si només fem edificis perquè són xulos o perquè és un legado per a la ciutat, doncs, no sé, una mica reivindicar el neuro també des d'aquí, sempre i quan hi hagi aquesta divulgació que ens pot aportar la ciència, evidentment. A mi em sembla bé tot que sigui hibridació, si és real i és per anar endavant, crec que és cap on ha d'anar al segle XXI, la ciència, la tecnologia i tot, la societat en general. Gràcies. Mentre que esperem si arriba una altra pregunta, hi ha una faceta de Cajal que a mi em fascina i que tu expliques en el llibre que tens sobre Santiago Ramon i Cajal, i és la humilitat. O sigui, hi ha un moment en què ell és reconegut com el gran geni i en canvi és molt humil, no? Fins i tot hi ha l'anècdota aquesta que expliques en el llibre, no? Que li donen la direcció d'un institut quan ja era molt reconegut i ell diu, no, jo no em mereixo cobrar 10.000 pessetes a l'any, sisplau, amb 6.000 em faig, no volia estàtues, no volia res, no volia... O sigui que ell és realment vocació científica i res d'egos. Una cosa que últimament en ciència justament sembla que els grans noms, els tops, van units als egos, no? És també xulo de destacar, no?, de la figura de Cajal. Sí, hi ha de tot a la ciència. O sigui, els científics som humans i tenim de tot. Tenim des de gent fantàstica a autèntics imbècils a la ciència. Ara això que està gravat, si algú ho està sentint, bueno, però és així, no? Si algú se sent al·ludit... I això, a més, és independent que siguin genis o no, perquè hi ha grans científics que després, com a persones humanes, són bastant... no diré cap paraula, són poc encertades, diguéssim, però crec que a vegades no sempre va bé. I, de fet, s'ha establert, i això és una cosa que per fi està revertint-se, s'havia establert molt la imatge del geni dèspota, no? O sigui, el contrari de Cajal, no? Cajal és una persona al revés molt humil, que a més crea escola, que vol crear escola, que el seu llegat és l'escola, no és el seu nom amb una estàtua i que el conegui tothom, el seu llegat són els seus deixebles i vol transmetre el coneixement, i avui en dia encara tenim, doncs, ara per fi s'està sortint més a la llum, però tenim aquests grans científics que han estat explotant i han estat pressionant i abusant dels seus deixebles d'una manera terrible. I això, tots els que treballem en ciència coneixem casos de grans noms dels nostres camps, que són unes persones bastant tristes en aquest sentit, que han estat abusant molt. I ara, a partir del Me Too, que és surt per un altre tema, que és un tema més pel tema de l'abús sexual que s'ha fet a les dones, ha anat ampliant-se el camp fins a sortir a l'abús en general que s'ha fet en moltes situacions de poder, i en ciència ho estem veient. I crec que això, com bé dius tu, és un altre exemple que es pot fer de Cajal. Cajal com una persona a la qual la fama i tot això li importa bastant poc, la fama i els diners no li preocupen gaire. El que li interessa és descobrir coses, fer la seva feina i fer avançar la humanitat. Això és una mica el que hauria de ser la ciència, fugint d'aquests grans personalismes, d'aquestes dives que tenim també en ciència com en totes les disciplines, que fan més mal que bé, malgrat que avancin molt científicament, destrueixen bàsicament més que no creen escola al seu voltant. No, estoy totalmente de acuerdo, pero, o sea, como comentaba antes, veo que
la forma de verlo desde nuestra perspectiva es muy diferente. Yo creo que él ya contaba con un reconocimiento, un respeto tan grandísimo por la gente de alrededor que a lo mejor no era tan importante. O sea, como que esa posición de superioridad moral la tenía y no le hacía falta el dinero, que no digo yo que no tenga mérito, ni mucho menos, pero digo que nos es un poco difícil hacernos a la idea porque contaba con un respeto tal y una devoción tal hacia él que quizá él decía, no, yo no quiero más, ¿no? O sea, porque eso estaba patente. En cambio, ahora vemos que ese reconocimiento tiene que ser porque te saquen en la tele o porque te paguen, ¿no? Y en cambio, él lo vivía en el día a día, en esa veneración total, como digo, tenía... Ahora se enseña una foto, ¿no? Un montón de gente detrás de él, como que estaba con una pop star o algo así, pero es otro lado que desde hoy nos cuesta un poco ver, pero yo creo que él sí tenía y con el que si no hubiese tenido quizá hubiese sufrido un poco más, pero el reconocimiento, el otro tipo de reconocimiento no era tan importante, ¿sabes? Yo tengo un poco esa sensación, la verdad. Pero le llegó tarde, ¿no? O sea, primero en Europa lo conocía todo el mundo, era famoso, ¿no? Incluso hay anécdotas que también recoge Salvador en el libro de científicos que llegaban a España preguntando por Cajal y los científicos de aquí no tenían ni idea de quién era, ¿no? Es curioso. Y en Europa todo el mundo sabía sus descubrimientos, su aportación, ¿no? Creo que hay más preguntas, no monopolizo aquí. No sé quién estaba primero porque no me he fijado. Empezamos primero por aquí y luego seguimos por allí, ¿vale? No tinc una mica, no? Perdoneu. Només volia fer un comentari. Arran, disculpeu la meva dificultat de parlar, però jo crec que s'ha de fer una gran tasca de difusió científica a la societat, perquè jo recordo que jo estudiava biologia, comentàvem amb els companys com es pot anar per la vida sense saber què és una cèl·lula, m'entens? Llavors, i resulta que es pot anar per la vida sense saber què és una cèl·lula. Per tant, s'ha de fer, jo crec que és importantíssim fer una tasca de divulgació d'aquesta la ciència i difondre els principals conceptes de la ciència per la societat. Hi ha una ignorància tremenda a la societat sobre què és la ciència. M'entens? Això volia dir. Només que s'ha de fer una tasca importantíssima en aquest sentit. Moltes gràcies. Sí, d'acord, i a més, de fet, això, el que estem fent aquí és una mica això. Jo crec que això era una veritat fa 50 anys i fa 100 anys, i a l'època de Cajal ja ho era, però encara més avui en dia. O sigui, si tirem enrere un parell d'anys, la majoria dels que esteu aquí potser no sabia què era l'ARN. Ara ho sabeu tots perquè us heu injectat ARN, la majoria segurament. Clar, com pots tu pretendre que milions de persones es posin ARN si no saben el que és l'ARN? Clar, dius, sí, m'estan posant una cosa que no sé què és i que igual em transforma en una cosa rara. Clar, si tu t'has explicat a l'escola què és l'ARN i ho entens, el concepte, clar, cada cop la medicina serà més així. Aniràs al metge, et començarà a parlar de genètica, d'ARNs, d'ADN, de 1000 coses que tu, si no ho saps, no pots participar com a persona de ple dret a la societat. A més, quan anem cap a debats ètics, filosòfics, legals, socials, que es començaran a dir què penseu sobre la manipulació genètica d'embrions? I dius, la manipulació de què? Com? Com es fa això? Què vol dir això? O els transgènics mateixos, no? Els transgènics sí, transgènics no. Però tu saps què és un transgènic? Clar, com pots participar tu en el debat si no ho saps? Per tant, crec que és essencial fer això a tots els nivells, començar per les escoles i anar pujant cap amunt perquè les noves generacions tinguin més coneixement científic de base. Em sembla que hi havia dues preguntes per aquí. Quina és la situació actual del llegat de Cajal, l'escola que el va fundar? S'ha incorporat al CSIC o quina és la situació actual? La escuela, o sea, vamos a ver, lo que se fundó, que fue el Laboratorio de Investigaciones Biológicas, durante la guerra, quedó abandonado, muchos de sus discípulos escaparon, o sea, se exiliaron, porque muchos eran manifiestamente de izquierdas, entonces se exiliaron, y otros se quedaron, protegieron el instituto, fueron depurados, alguno que otro ya desapareció, parece que lo fusilaron una noche. Es decir, de todas formas, aunque los que se fueron seguían carteándose continuamente con los que estaban aquí en España. Cuando se fundó, acabada la guerra, pasados unos años, se fundó
lo que hoy es el CSIC, como, digamos, una continuación de lo que había sido la Junta de Ampliación de Estudios, que tenía la residencia de estudiantes, que era donde estudiaba Dalí, donde estuvo también García Lorca, es decir, relativamente conocida, ¿no?, a día de hoy. Entonces, algunos de esos, los que no se fueron, o los que se fueron y después volvieron, algunos empezaron a trabajar, continuaron siendo docentes en las universidades, y después lo que había sido el Laboratorio de Investigaciones Biológicas se transformó en lo que hoy es el Instituto Cajal, ¿vale? El Instituto Cajal en Madrid está conectado dentro del CSIC, del Consejo Superior de Investigaciones Científicas, ¿sí?, a una red de institutos en toda España que pertenecen al CSIC. Pero, como tal, ese instituto, es que hoy lo estaba hablando de la comida con Carmen, no es que, quiero decir, la idea de Cajal la han seguido muchos otros laboratorios en el mundo, es decir, no es que haya habido una escuela, esa escuela se ha diluido, pero al mismo tiempo porque ha sido asumida por todos aquellos que hacen investigación en el campo de las neurociencias. Entonces, esa escuela, de alguna forma, continúa en todos aquellos que seguimos investigando con la idea del neuronismo. En cuanto al legado, el legado está una parte en el Instituto Cajal, hay algunas cosas que las tiene la familia Cajal, otra parte las tienen herederos de los discípulos, como Fernando de Castro, Lorente de No y Pío del Río Ortega. Y esos legados, algunos están en el instituto y otros están en los altillos de las casas, ¿vale? Entonces, un día llegarán las termitas, ¿vale?, se lo comerán, ahora que hay tantas plagas, y no tendremos legado. Entonces, pues hasta que no haya un espacio museístico, como se presentó hace unos años, ¿no? Hace unos días en un acto en Madrid, en el que eso se pueda llevar, pues no habrá un museo, ¿no? A día de hoy se puede visitar un poquito en lo que es el Instituto Cajal en Madrid. Y creo que tenemos tiempo para una última pregunta. Hola, buenas noches ya, porque ya la hora que es. Yo quería resaltar la personalidad de Ramón y Cajal por todo lo que está escuchando, porque considero que para la época que era un revolucionario que tenía las ideas muy claras, sabía lo que quería y además era humilde. Quiero decir que esto, en una persona tan segura de sí misma, quiero decir, el ser humilde a veces no va unido, ¿no? Y luego también quiero decir, el que su padre lo obligara a ser médico, él se resistiera y al final acabara siendo médico, quiero decir, es mucho mérito. Porque, quiero decir, primero, ya hemos visto que, pues, ahora diríamos, en un lenguaje de ahora, se las tuvo con mucha gente, ¿no? O sea, estaba siempre en desacuerdo con muchas personas y al final él tenía razón, ¿no? Entonces, el que le dieran el premio Nobel considero pues muy acertado, pero creo que le deberían de haber dado más reconocimientos. Bueno, le dieron más, ¿vale? Le dieron la medalla Helmholtz, que en aquel momento era dentro de las ciencias un gran premio. Como digo, lo que marcó un poco el apoyo por parte del gobierno, bueno, y que empezase a tener fondos, lo marcó el que ganase la medalla de Moscú, el premio de Moscú, que se daba uno al año a cualquier campo de la investigación. O sea, no era solo medicina, podía ser cualquier otra. Entonces recibió más. Yo creo que usted se refiere a en España, ¿no? Y sobre todo que cuando él murió, que sí, que en honor de multitudes, o sea, el entierro fue intentando darle todos los honores, después aquello cayó un poco en el olvido, ¿no? Y ahora, pues bueno, pues estamos en el, yo lo llamo el trienio Cajal, porque lo llaman el año Cajal, pero dura 22, 23 y 24. Pues para mí que eso es un trienio. Entonces, en el trienio Cajal, pues esperemos, ¿no? Esperemos que, ojalá, efectivamente
bueno, que se haga algo más, ¿no? No dar un título a un contrato, sino, bueno, intentar que la gente pueda venir a visitar un museo Cajal un poco modernito, ¿no? No en estanterías ahí 4 papeles, una cosa un poco que esté chula, digo yo. Cristina i Salvador, moltíssimes gràcies per les vostres aportacions, gràcies a tothom. Realment el tema és apassionant, podríem estar aquí parlant molt més temps sobre la figura de Cajal. Acabem aquí, la propera sessió us recordo que serà el proper 7 de novembre a càrrec de la neurocientífica Mara Dirsen del Centre de Regulació Genòmica de Barcelona. Ella ens explicarà com funciona el cervell, les funcions bàsiques d'aquest òrgan i aprofundirem molt més a la doctrina de la neurona que Cajal va anunciar. Moltes gràcies a tots per haver vingut.